Bueno, estem ja a dintre del castell de Sant Ferran, Sí. la fortalesa més gran d'Europa, i tu, Joan, ja saps que això nosaltres sempre que podem venim, perquè això és com el que és ara l'orgull de Figueres, tenir una fortalesa tan ben cuidada i amb les reformes que estan fent. D'acord que l'Estat hauria de col·laborar més perquè és un lloc molt emblemàtic. Tu saps que hem anat a les cavallerisses, hem anat a dins de les cisternes, encara no hi hem estat. Hi ha llocs per aquí dalt que veus tota la plana de l'Empordà. Sí, hi ha bones vistes, se m'han parit. I després aquí la plaça de Cermeño, que es fan molts actes, i ara estan reformant el que era l'entrada principal del castell de Sant Ferran. Quan els republicans ho van bombardejar tot, això era l'entrada principal. Com diu Fede Luque i en Díaz Capmany, que per cert, l'Orgull de Figueres ens ha informat de tot, i quan fan aquest programa de sigui el que sigui de la història del castell, això, moltes i moltes persones, i figuerencs i figuerenques... Sí, jo mateix, que no ho seria. Que això no s'ho he pensat mai, perquè tu vens aquí, si veus 4 ruïnes, 4 llocs molt ben cuidats, però és la història d'aquest castell. I els llocs. Perquè tu ara fa poc que vam anar també a visitar el castell de Bellagarda, el Portús, que és en miniatura del que vam fer. Però aquest és una fortalesa que ja et dic que s'ha de felicitar tothom de que ens tenen així, almenys que un lloc per visitar no veure 4 ruïnes. Quan també fan el dia de les Forces Armades, moltes coses que es fan aquí. Jo he vingut aquí i m'he anat emocionat, perquè veus que és un lloc emblemàtic, i després que tenim, si no fa tramuntana, perquè això ens neteja tot l'Empordà, pots pujar tots aquests llocs de per aquí i veure que està tan ben cuidat. I ara que fan aquesta arcada d'aquí, tot, de l'entrada principal, que era aquí l'entrada principal, que ho van destruir tot. Doncs, hòsties, és que dona gust, i més avui, un dia que fa tan maco. Perquè, bueno, canviant de tema, estem al castell de Sant Ferran, però tu saps les sortides que hem fet tota la vida, i tu més que jo, anar al Carlit, al Puigmal, als Perics, al Canigó, i, bueno, també canvi del xip, però és natura, és vida, exacte, vull dir que és preciós, vull dir que, i després tot el que sempre dic, a l'Empordà és el millor que hi ha, i molta gent d'això s'hauria d'interessar, i saber com ara la vida del castell, i anar aquí i anar allà, perquè així és la vida. Jo sempre ho he dit, no cal sortir d'aquí. D'acord que... Home, sí que cal sortir. Sí, home, cal sortir, sí, però vull dir que ho has de combinar-ho. No és sols anar aquí i anar allà, sinó que disfrutar d'aquests llocs. Sí. Aquí també tenen aquesta residència, que aquí han vingut a menjar diverses vegades. I tant. Aquí, això, que aquí hi havia és un tibientejero. Doncs aquí és maco, perquè pobre Damià Abell, en pau descansi, que era una boníssima persona, i una persona que sabia de pam a pam el que és el castell de Sant Ferran, aquí amb l'equip de futbol, que el seu fill, havien vingut aquí, a dinar aquí, fem les costellades, hi ha piscina i tot, i també és que són records de la vida que això et queda, t'omple de joia, perquè, ja et dic, i després aquí, al pati d'armes, tot plegat, com t'he dit abans, les cavallerisses, és que és molt maco, i més un dia així, és preciós. Sí. Bueno. Ara, el que jo no entenc és aquell temps, que en Díaz Capmany també, el que ho han explicat, tant de mils de cavalls aquí dintre, i teniu tot tan ben cuidat, aquella renglera aquí al mig, que tot allò s'anava cap a la fossa i tal, vull dir que, i aquí a part que ja han passat un fotimer de soldats d'Europa i tot, i que, hòstia, no... Bueno. Però bueno, això és el principal, que estigui ben cuidat i que l'Estat petjugui més,
perquè hi ha els amics del Castell de Sant Ferran, que també és un orgull, que lluiten per això, com nosaltres, i ho tinc que dir-ho, els amics de Sant Pere de Figueres, estem fent moltes coses, i també a part d'això falta molta gent que col·labori, perquè avui dia costa molt poc criticar, però s'han de fer coses. Si no vol, vam fer catifes. Ara per Corpus tornem a fer catifes. Ahir al Camp de l'Àngel, al Passeig Evident. Vull dir que són moltes coses que s'han d'ajudar perquè Figueres, he dit abans, que no sigui una ciutat de pas, que sigui una ciutat de bona acollida i que s'hi sentin bé. I a part, aprofitar tots aquests records que tenim, i tot... És que és així, no és sols el Museu Dalí, o el Museu de l'Empordà, o la Casa Tal d'en Dalí. Hi ha molts de llocs que s'han d'aprofitar aquí a Figueres, molts i molts, que costa i costarà, i avui dia no és com abans. Abans tu saps amb el futbol, i més a la Penya, o a la Unió Esportiva Figueres, i t'ho dic perquè hi ha fet de comercial, anaves a tocar qualsevol porta i tenies les mans obertes per col·laborar. Avui dia no, per desgràcia, la cosa no va bé, sigui pel que sigui, i avui dia treure diners de la butxaca és impossible. Bueno, i estem a la plaça. Veus? Això també és preciós, la capella que mai es va acabar de construir. Sí. Aquesta capella. I per aquí es va sota amb les barques. Exacte, sí. I aquí, quan veníem, quan vam fer la mili... A passar revista. A passar revista, a Cecilià. Sí. Mare de quins records. Sí.